Llavors jo només, abans de presentar a tots els ponents i de començar, només us volia dir una cosa, i és que la càtedra estem molt contents de poder organitzar aquest acte amb la subdelegació del govern. Sobretot perquè fa molts anys que col·laborem i la subdelegació sempre ha estat molt, diguéssim, molt còmplice amb nosaltres, sobretot perquè a la càtedra tenim, diguéssim, l'associació Valentes i Acompanyades. I sempre que se'ls ha demanat que facin una actuació a favor de la violència contra les dones, no només ens han ajudat, sinó que hem tingut resultats efectius i exitosos. Agraeixo d'entrada tant a la càtedra com a tota la gent que ha col·laborat per muntar aquest acte, perquè realment jo penso que serà una cosa molt interessant. Treballem en col·laboració. Es tracta d'intentar mobilitzar tota la gent que pugui haver-hi pel mig. Això no és una qüestió de conveniències, sinó que és una voluntat de govern, una voluntat de govern compartida. Es tracta de col·laborar, ho ha dit ella, i per tant, en aquest aspecte, evidentment és un camí molt llarg, però com més hi siguem, més ens en sortirem. Exactament. Veritat o fals? No hi ha un cervell que quan neixes home o neixes dona tingui una diferència de sexe. No hi ha una relació causa-efecte entre com estem configurats el nostre cervell i el nostre comportament. I vaig intentar clarificar una mica. Una cosa és la masculinitat i la feminitat, que tots en tenim. Una altra cosa és el tema del cervell, que estigui dividit i que aquesta tasca de cuidadora, sigui de dona. No, això és el que no. És un tema cultural i educacional. Les noies també controlen i maltracten a les seves parelles, igual que ells a elles. Hi ha alguna dada també, 26% de dones que han sofert assetjament sexual, molt joves, i encara més joves, de menys de 15 anys. Aquí, la resposta bona és en Joan ha donat una empenta a la Maria perquè no li ha agradat el sopar, perquè totes les altres són violència psicològica sobre la dona. La Sílvia! Tant dones com homes poden tenir aquesta actitud i que és un tema cultural que arrosseguem. I no hi ha persones, o sigui, des de la meva mirada, i ara parlo jo com a Cristina Pujol, no és que hi hagi culpables i innocents, ni molt menys. O sigui, és un tema que anem arrossegant. Des de la delegació del govern el que volem és impulsar aquest tipus de campanyes, aquest tipus de formacions, aquest tipus de sensibilitzacions per baixar les ràtios que hi ha de víctimes mortals, perquè tot això, tot l'enfocament és per intentar evitar que hi hagi al mínim víctimes mortals. I aquest any només us vull recordar, ja sé que poso el toc dramàtic, però que en tot l'estat hem tingut 53 feminicidis, hem tingut 13 dels quals van ser aquí a Catalunya i aquí a Girona ens han interpel·lat 2, perquè no hi hagi més Carles, perquè no hi hagi més noies, més dones i puguem ser lliures i podem viure en una societat més en pau. Gràcies.